I aquells que són escèptics sempre tenen aquell riure socarró, aquell riure estrany de dir, sí, no m'ho crec, però no m'ho apropis massa, no sigui que sigui cert, no? Augmenta l'interès pels fenòmens paranormals i també el de persones que en busquen i intenten donar-hi una explicació. Pseudocientífics? Científics? Amb habilitats extraordinàries? Ens les han mostrat i també les proves del que hi ha més enllà. La parapsicología es una paraciencia. La mayoría de los fenómenos tienen una explicación científica. Y hay una cantidad de fenómenos que no tienen una explicación científica, pero los fenómenos están ahí. Lo que yo me gusta y es lo que más hago es telepatía. Me cogen, me vendan los ojos y me sacan fuera del local. Y cuando yo estoy fuera, esconden un martillo, esconden un destornillador y pegan una etiqueta autoadhesiva donde quieran. Los objetos los encuentro porque la persona que sabe dónde están, se me pone detrás y entonces me va dirigiendo mentalmente sin hablar y sin tocar, a distancia, a un metro más o menos. La gente, aunque lo vea, no se lo cree. Cuando avance la neurología, todo tendrá una explicación. Aquí. Des dels anys 60, el professor Antoni Marín es dedica a investigar els fenòmens paranormals, els fets que no tenen una explicació lògica i raonable. Ell és un dels col·laboradors habituals del canal de televisió que dirigeix Sebastià d'Arbó, Telemàgic. Els fenòmens existeixen. El que varia és l'explicació. L'explicació ja no pot ser animista, ja no pot ser supersticiosa. Les ciències psíquiques han avançat molt i avui en dia sabem que la ment és capaç de produir fenòmens que poden ser parament inexplicables, però que els produeix el propi subconscient de la persona. No coneixem la gran majoria de funcions capaces de fer per el teixit neuronal. El que sí que s'ha vist és que hi ha algunes funcions que sempre s'han cregut extrasensorials i que en assajos i experiments s'han vist que poden ser sensorials. Hi ha telepatia, hi ha telequinèsia, hi ha moltes funcions que s'han atribuït al cervell i que es denominen extrasensorials. La neurologia encara no es pot explicar, però d'aquí a dir que són paranormals per forces desconegudes, per forces divines, davant d'un fet extraordinari cal una explicació encara més extraordinària, i realment és així. Als anys 70, Sebastià d'Arbó va introduir l'estudi de la parapsicologia en el nostre país. Des de llavors intenta acostar al món del misteri i els fenòmens paranormals al gran públic. Jo sóc bastant escèptic per la raó que ho he experimentat. Aleshores, la sugestió és importantíssima. És un procediment mental amb la qual es crea un efecte psicosomàtic. Si un creu que està malalt, acaba tenint febre. Per tant, tot està a la ment, absolutament tot. La parapsicologia entén que no hi ha res transcendent, que tot fenomen paranormal té el seu origen i el seu final en la ment humana. Quan estem manifestant una psicofonia, estaríem potenciant una energia psíquica retinguda en aquell indret on ha tingut lloc aquella psicofonia. En Josep i en Miguel Ángel investiguen fenòmens paranormals com les psicofonies. Avui tractaran de captar-ne alguna a la cripta del castell del monestir de Cardona. I aquí, segons la llegenda, hi ha hagut fets luctuosos que podrien haver quedat impregnats en l'edifici. I vamos a intentar fer una prueba de psicofonia, a ver si nos encontramos con algo extraño. ¿Esta cripta de qué siglo era? ¿Quieres preguntar algo, Josep? Que no, que no, després del golpe. Em sembla que hem obtingut una primera psicofonia i em sorprèn que doni una resposta al que jo estava pensant. Em sembla que digui que no. M'agradaria, però, passar-la a l'ordinador, ralentitzar-la, escoltar-la per tenir una opinió més ferma. En Josep, a més de parapsicòleg, també és periodista. Col·labora en diversos mitjans en els quals dona a conèixer les seves investigacions sobre fenòmens paranormals. La meva posició personal és que existeixen els fenòmens paranormals, però malauradament no hem trobat encara la clau que ens permeti manifestar-los a voluntat. Posem els anuncis i entra a l'antena en Guijarro. La falta d'un mètode científic en aquesta disciplina fa que l'autenticitat dels descobriments sigui qüestionada. Sovint, a en Josep, li costa que els seus companys prenguin seriosament les seves investigacions. Ja es van sentint els ectoplasmes? Guaita, guaita.
no sents la música? Sí, sí. I els ectoplasmes de la setmana passada que encara estan rondant per aquí. Va, què passa? És veritat que hi ha un punt d'escepticisme en el paper que desenvolupo com a conductor del programa. El Guijarro, doncs, és un tio que és seriós amb aquestes coses. I ell mateix, quan hi ha una notícia de les que explica o un fet paranormal del que explica, que ja fa una mica de tuf, ell mateix, en la tuf, vull dir, a frau, evidentment, ell mateix ja, la manera com ho exposa, ja proposa el tema i t'introdueix l'element de dubte al mateix temps. Cada cop que portes alguna mena de testimoni sonor és sovint motiu d'anàlisi, i aquells que són escèptics sempre tenen aquell riure socarró, aquell riure estrany de dir sí, sí, no m'ho crec, però no m'ho apropis massa, no sigui que sigui cert, no? Diuen les males veus o les bones veus, mai se sap, que aquesta habitació està encantada. Diuen veure, i això és curiós, una dona que va vestida d'època medieval i que es deixa veure algunes nits al llarg del passadís del parador de Cardona. L'anterior director del parador va escriure una carta a l'actual gerent en què explicava uns suposats fets paranormals dels quals va ser testimoni. No, deia que havia tingut una experiència a l'habitació 712, la cambrera de pisos, tenia que fer l'habitació. Teòricament, a la recepció li havien dit que estava buida, va anar allà, va picar la porta i li va contestar una veu que deia «espere, espere». Llavors, en aquell moment, doncs, va passar el director per allà i també va trucar una altra vegada a la recepció, que confirmés realment això, va tornar a picar, van dir que «espere, espere». Ningú ens ha dit res, eh? De moment no. De moment. Van entrar a l'habitació i van veure una aixeta del quarto de bany oberta. I unes petjades al terra, com que algú havia estat en l'interior, quan l'habitació estava buida. Des d'aquell dia, mai més s'ha tingut constància de cap fet paranormal. Ara, en Josep i en Miguel Ángel es disposen a verificar els sons enregistrats a la cripta. Fixeu-vos com hi ha un, dos pics que sobresurten, i els sorolls ambient, fixeu-vos que són pics molt, molt lineals. Per tant, anem a veure si efectivament aquesta modulació es correspon o no. No té res a veure amb la humana, que és com un quec-coc. Jo no ho deia, però bueno. És un ruido, però no... La primera impressió està sent el fragor de la batalla i dius, ui, he aconseguit alguna cosa. És important deixar reposar els sentiments i les idees. Jo sí crec que hi ha més enllà, que hi ha fenòmens que no podem explicar en els termes materials de la nostra física, ni tan sols de la parapsicologia, però no tinc ni idea de si és bo o és dolent el que ens espera el més enllà. No? Como investigador pues no te puedo asegurar que la vida después de la muerte exista, que hay cosas que desconocemos que se manifiestan, sí, eso está claro porque lo he vivido en muchas ocasiones, pero no sé el qué. A lo mejor no tiene nada que ver con lo terrenal. A Miguel Ángel, amb un grup d'amics i en el seu temps lliure, tracta d'establir contacte amb el més enllà. El lloc triat per fer-ho avui és el castell de Torre Salvana, a Santa Coloma de Cervelló. Yo he realizado ouijas en muchísimos sitios, en los lugares más tétricos que te puedas imaginar, cementerios, hospitales abandonados. En este lugar las ouijas son increíbles. Abren una puerta hacia un mundo que desconocemos, pero que a la vez es real. Te encuentras con fenómenos de efecto físico, es decir, por ejemplo, escuchar golpes, mismofonías, que son imitaciones de sonidos por parte de la causa paranormal, que a lo mejor en realidad no se producen, pero tú los escuchas. Ver juegos de luces, ver extrañas siluetas, no sé, un sinfín de fenómenos muy extraños que se abren en el momento que empiezas a realizar Ouija. Esto empieza a coger fuerza. Pregunta. Pregunta, ¿quién eres? La Ouija, que la han tenido muy estudiada, es belluga per moviments neuromusculars inconscients de la persona que posa el dit. Contra més persones posen el dit, més es belluga. Per tant, el fenomen és físic. Ara bé, una altra cosa és la segona part del fenomen, que és un missatge de que hi ha alguna cosa amagat i ho puc trobar. Però aquí entraria la percepció extrasensorial d'alguna de les persones que participen a l'experiència. Però no vol dir que la Ouija en si sigui intel·ligent o tingui facultats. És el ser humà, l'ésser humà el que té la facultat. Jo penso realment com espiritista és molt perillós intentar contactar la taula Ouija. I no només això, sinó intentar contactar, no? A més d'espiritista, Antoni és membre de l'Associació de Parapsicòlegs de Catalunya. Des de jove investiga els misteris de la ment i del més enllà. Una de les seves especialitats és l'estudi de les psicoimatges. Sí, la psicoimatge està reconeguda també de fa molt de temps al terreny de la parapsicologia com una manera de, no de contactar, sinó de veure qui hi ha més enllà també. Antoni, en la seva faceta d'investigador, també es troba amb l'escepticisme dels que l'envolten. Tu què veus aquí, aquesta fotografia? Veus alguna cosa o no?
realment. Aquí sabeu alguna cosa, però...